El setmanari patrocina Redacció Berga. La Generalitat destinarà 800.000 euros a millorar un tram de la carretera C26 entre Berga i Avià. Les obres, que començaran abans de la primavera de l'any que ve, s'allargaran durant uns 4 mesos i consistiran a reforçar el ferm d'un tram aproximat de 5 quilòmetres i la construcció de trams nous. També està previst introduir mesures de seguretat viària, com ara barreres de seguretat i nova senyalització vertical i horitzontal. L'actuació forma part del paquet de 9 obres de millora i conservació de diferents trams de la xarxa viària catalana aprovat aquesta setmana, en el qual s'hi destinarà una inversió de 14,3 milions d'euros. Els responsables del bar al Casino de Berga marxen amb la música cap a un altre lloc. Després de 22 anys d'oferir una programació de música en directe estable, tanca portes per la impossibilitat de continuar desenvolupant el vessant musical del negoci. El projecte Sònica, amb més de 2 dècades de continuïtat, es va suspendre ara fa 2 anys per incompatibilitats urbanístiques de l'activitat amb l'entorn que finalment no s'han pogut resoldre i que han obligat a liquidar el projecte de forma definitiva. Els seus responsables han trobat ara un espai a Manresa on avui han inaugurat el que serà el primer teatre-cafè d'aquesta ciutat, el Voilà. Els usuaris de la Biblioteca Ramon Vinyes que agafin en préstec guies turístiques de destinacions europees podran participar al sorteig d'un bitllet d'Interrail Global Pass. L'equipament participa aquest any al projecte Turisme de Renfe, a partir del qual l'operadora dona 100 bitllets a cada una de les biblioteques participants per sortejar-los entre els seus usuaris. Els interessats a participar-hi han d'omplir la butlleta per al sorteig que els donaran a l'hora de formalitzar el préstec. El sorteig es farà a finals de juliol. El guanyador podrà utilitzar el bitllet sense límit de quilometratge durant aquest any 2009. Aquest cap de setmana arrenca la temporada de bany a les instal·lacions municipals berguedanes. Dissabte, la piscina de Gironella obrirà al públic amb una gespa pràcticament renovada després de les actuacions que s'hi han portat a terme per evitar que es facin vessals d'aigua. L'Ajuntament ha anunciat que, tot i que l'entrada individual diària no patirà cap increment, sí que ho faran els abonaments quinzenals i de temporada. I també serà aquest dissabte quan obrin al públic les piscines de Berga, tant la municipal com la del Parc del Lledó. Els preus per fer ús de les instal·lacions seran de 3 euros l'entrada diària individual per als adults i de 2,25 per a infants i joves fins a 16 anys. L'abonament de temporada costarà 53 euros i 35 per als menors de 16 anys.